Pel festival El Bifa Sang s'han programat més d'una vintena d'activitats amb la presentació d'una setantena de novel·les criminals. Les taules rodones, les presentacions i algunes activitats paral·leles tornaran a ser el gruix del programa d'actes d'aquesta edició. L'any passat es va acordar que cada festival tindria un tema predominant i enguany és novel·la criminal i els baixos fons. Aquesta edició volen tenir més protagonisme als editors. Volem ressaltar la figura de l'editor com una figura completament indispensable doncs, per l'aparició i perquè els autors puguin treure els seus llibres i puguin donar-los a conèixer a la societat. Per tant, aquest any tindran un paper important els editors com a presentadors de les obres i dels autors que vinguin. Enguany també s'ha obert el concurs de microrelats. El termini per escriure'ls a Twitter va acabar divendres passat i s'han presentat una vintena de propostes. D'aquesta manera volen apropar-se al públic jove. El repte és arribar a la gent jove, però no només la gent jove dels instituts, que aquesta sí que ja hi ha participat, la gent infants i adolescents, per entendre'ns, sinó aquesta franja que hi ha entre l'adolescència i la vida i la maduresa, no? Que aquesta franja cada vegada costa més. No sé si a través dels microrelats, però aquesta era una manera d'intentar acostar-nos. Com a novetat, també s'ha organitzat una nit de jazz dissabte. Aquest 2019 se celebrarà la 5a edició del festival i els dos comissaris han assegurat que està consolidat. La mateixa Margarida Rizzetta ha afirmat que és el segon festival més important d'aquesta tipologia als Països Catalans per darrere del BC Negre.